Benvinguts, som Guardians of Cars, Jo soc Nil. jo sóc Alfons, i avui estrenem una nova secció al canal, la secció de notícies que farem quinzenalment. Concretament ho penjarem a partir del dijous. Comencem! Comencem. Començarem en una primera notícia. El Peugeot 2008, que va sortir el 2013 i aquest any 2016 Peugeot ha decidit renovar-lo. I el podrem trobar en un preu de 13.350 euros. I la veritat és que l'hem vist molt bé i té diferents versions. Concretament ne són tres. Trobarem la versió Active, la versió Allure i la versió més esportiva, la GT Line. Després, entre altres diferents aspectes que trobarem en aquest nou Peugeot 2008, serà el que es diu el iCockpit. Després també hi trobarem el Mirror Screen, podrem tindre el Park Assist, la càmera de marxa atràs, entre altres aspectes. El 2008 vindria a definir-se al segment sub B. I la veritat és que ens ha semblat que Peugeot s'ho ha treballat molt per a donar-li un aire renovat i jove. I la veritat és que creiem que té semblances amb el Hyundai i-Vein Active i està molt bé. Bé, la següent notícia que us portem és que el passat 2 de juny se va presentar el nou Audi A5 Coupé, que ha canviat molt respecte a l'anterior versió, i en esta segona generació guanyem en batalla gràcies a que s'ha augmentat molt la seva llargària. Les seues òptiques també han canviat, són més afilades, full LED, i s'assemblen molt a les del cotxe elèctric de Tesla, el Tesla Model S. També la capacitat del maleter ha augmentat moltíssim i no té res a veure en el restyling dels recents Audi A3 i Audi A4. És totalment diferent i la veritat és que ens agrada molt. Esperem poder-lo provar quan surti a la tardor. I a tu què t'ha semblat? La veritat és que m'ha semblat un molt bon treball per part d'Audi. La veritat és que sense canviar-lo molt, la seva essència, la veritat és que han treballat molt bé en la seva estètica i en els seus fars i les seves òptiques traseres, i creiem que la veritat és que estem davant d'un cotxe que la veritat és que té una elegància molt difícil de superar. És una berlina premium en majúscules, considerem. Ja ho pots ben dir. Bé, passem a la següent notícia. SsangYong ha presentat un nou cotxe, el XLB, que vindria a ser un Tivoli més allargat. La veritat és que ens ha semblat un cotxe que tindrà molt d'espai. Per les seves imatges que hem vist, creiem que serà un cotxe molt espaiós. Hem vist que tindrà les mateixes motoritzacions que el Tivoli. I concretament, aquest XLB estarà situat al segment C dels monovolums. Què en penses, Alfons, d'aquest nou XLB de SsangYong? Bueno, té bona pinta. Trobo que si la qualitat que tenia el Tivoli normal que ja vam analitzar, la té el nou XLB o millor, serà una gran aposta per SsangYong. I a part també té un punt a favor, que és la gran personalització que té aquest tipus de cotxe. I tant, la veritat és que la personalització que vam poder comprovar en el SsangYong Tivoli, que ofereix la marca SsangYong, és molt gran, com pots ben dir. Sí, està molt bé. I a part tens una bona motorització que per a un cotxe d'aquest tipus tens un bon rendiment i un consum bastant baix, tant en gasolina com en dièsel sobretot. Ja ho pots ben dir. La veritat és que és una aposta que la veritat ens agradarà poder arribar a provar. Bé, i l'última notícia que us portem és que ja s'ha presentat el nou Mercedes classe E Estate, que aporta el millor de dos mons. El millor
de la classe sub, que és l'habitabilitat i la gran capacitat de càrrega i espais que té, i el millor del món de les berlines, que és la seva gran elegància i el seu gran confort de marxa. Està carregat de canvis, té molta tecnologia, té més espai, té la regulació de suspensió pneumàtica trasera, con lo qual, inclús tenint la capacitat màxima de càrrega al cotxe de 745 quilos, se mantindrà pla el cotxe. Les motoritzacions s'han fet molt innovadores perquè han aconseguit reduir molt les emissions i el seu consum, i també destacar que és un cotxe que personalment ens ha agradat molt el seu disseny, la seva qualitat, i que està molt a l'altura dels altres com poden ser l'Audi A6. Doncs sí, la veritat és que, com he pogut dir al fons, estem davant d'una berlina familiar que donarà molt que dir en el món dels vehicles familiars. La veritat és que creiem que pot arribar a donar competició a altres segments de cotxes, ja siguin els monovolums o els subs, i la veritat és que pel que ens hem informat, pel que hem dit les notícies, la veritat és que estem en un vehicle, una berlina familiar molt ben optimitzada. Un aprofitament d'espai molt bo, un munt d'aspectes tècnics que, com has pogut ben bé llegir, Alfons, has vist que la veritat és que no li fa falta res d'optimitzacions per a poder deixar objectes, per a poder anclar-los, per a poder posar-hi bicicletes, i com tan bé ha dit Alfons, doncs té una capacitat de càrrega, la veritat és que molt immillorable. I suposem també que en les versions més deportives, com poden ser la 45 AMG o la 63 AMG, podrem tindre el millor de tres mons. Podrem tindre fins i tot un gran deportiu sent un familiar. I la veritat és que també tindrem els aspectes bons que podem trobar en una bona berlina en el mercat. I tindrem la fiabilitat d'una gran marca com és Mercedes-Benz. Doncs sí, la veritat és que esperem molt d'aquesta nova berlina familiar de Mercedes. Bé, ja hem finalitzat el nostre primer noticiari, esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriveu al canal. Esperem que us hagi agradat el nostre primer noticiari i bé, doncs... Us esperem en el pròxim. Sí. I bueno, esperem que disfruteu en aquest nou format de vídeo i en els pròxims anàlisis de cotxes que anirem penjant. Bé, com ja sabeu, som guàrdies dels cars, conduir és la nostra passió. Smoke lingers after fire.